Avui fem un dels plats més antics del receptari català. És un plat de muntanya per a fer sense pressa. Un ingredient és el conill, que ha omplert les receptes de casa nostra des de sempre, i l'altre és banyut i ha de pujar a la muntanya o el muntanyí. La cuina tradicional catalana seria impensable sense el conill. Penseu que en aquell llibre del que us parlem a vegades, que és de cuina medieval, que es diu Sensoví, hi apareixen diverses receptes. I, a més, si ens posem a pensar una miqueta, aquella paraula que li ha donat nom a la península ibèrica, Hispània, ja significa terra de conills. O sigui, penseu que és un animal que es menjava des de fa molts anys i s'ha utilitzat molt a la nostra cuina. Llavors, el primer que farem serà agafar el conill, que aquí el tinc trossejat, i el salaré per tots els cantons. També hi posem pebre. Oli d'oliva. I ho passem en una safata de forn. Fem un massatget. I cap a dintre. I ara portem cap al forn a 180 graus 30 minuts. Ja hem fet esta primera cocció amb sec. I agafarem, per aromatitzar i aixecar una mica sucres, posarem un raiget de brandi, molt poquet. I ara fixeu-se, aquí tinc brou. Aquest és un brou de carn, podeu fer-lo de pollastre, d'ossos de vedella, d'ossos de porc, del que vulgueu. I el posarem calent dintre de la safata. I ara tornem a coure, ara es courà amb este suc que li hem posat, farà aquell xup-xup al forn, i el que necessita són 40 minuts, 180 graus, i cada 15 minuts anirem donant la volta al conill. I ara seguirem amb estos vegetals que acompanyaran el nostre conill. De fet, ja sabeu que el conill s'ha fet amb moltíssimes coses. Avui el fem amb aquestes verduretes i amb caragols, però s'ha fet amb romesco, s'ha fet amb xocolata, a l'allada, amb escabeig, al jaç. Se pot fer de tantes maneres, el conill. Mireu, el primer que farem amb aquestes verdures és tallar-les molt, molt, molt petites, a una brunesa molt fineta. De fet, aquestes verdures, si us fixeu, ja ens estan donant pistes de l'antiguitat de la recepta, perquè si pensem una mica en els ingredients, quan se van començar a incorporar a les nostres cuines, podem veure que no hi ha tomaca ni hi ha pebrot, per exemple, que són dos ingredients que venen d'Amèrica directament. Llavors, en aquesta recepta no apareixen. Llavors, encara és més i més antiga. Fixeu-se que faig una brunesa molt, molt, molt petita i ho faré amb tots els vegetals. El porro, l'all, la ceba, la branqueta d'api i la pastanaga. Tots els vegetals tallats. I aquí tinc una cassola que ja està calenta. Posarem un raig d'oli. I també hi posem una mica de llard de porc. El llard ens ajudarà a donar un sabor diferent
i també tarda molt més a cremar-se que la mantega. Llavors podem utilitzar-lo a l'oli d'oliva perfectament. I ara anem incorporant els vegetals. Això que es comentava, no? El lard de porc, al ser greix pur, no es crema tan ràpid com se podria cremar una mantega. Llavors, el podem utilitzar per a cuinar directament o també el podem barrejar amb altres greixos, tenint en compte això, que aguanta temperatures una mica més altes. I ara, un cop hem posat aquí els vegetals, deixem que enrossixen 20 minutets. Una vegada han passat aquests 20 minuts, a foc mig, tenim els nostres vegetals al punt que volem i afegim una mica de botifarra. La podem fer amb pell directament i la tallarem en 4 trossos. Això de posar botifarra als plats amb carn blanca o amb conill, en aquest cas, és molt habitual per donar-li una empenta al plat, per donar-li aquell punt més saborós, el puntet picant que pugui portar la botifarra. Penseu que el conill és una carn blanca, molt suau, magra, i molt poc greix, de fet, pràcticament no té greix, i sí que és veritat que és una carn molt sana i molt agraïda i també és molt gustosa, però té aquell punt suau. Llavors, en funció de com ho coem, podem potenciar més el sabor o menys. Llavors, ara, al posar-li la botifarra, doncs li donem aquell punt una mica més xulo al paladar. També podríem posar, si no voleu posar botifarra, podem posar cansalada o qualsevol altre embotit que mos pugui anar bé o que tinguéssim a l'abast. Això ho tindrem que coure uns 5 minutets i seguirem. Súper! I ara l'altre ingredient estrella d'avui, el caragol. Si hi ha un lloc on de veritat se li rendeix culte al caragol, és, sense dubte, Lleida. De fet, tenen una festa expressament per al caragol, que es diu l'Aplec del Cargol. I ara que estic pensant, jo tinc un molt bon amic a Lleida que no m'ha convidat mai a l'Aplec. No és cap indirecta, és una directa totalment. A veure si convides un any a l'Aplec, que m'han dit que s'ho passeu superbé. Aquí tinc 2 dotzenes de cargol bover. Ja està cuit i escorregut. L'aboquem a dintre. Integrem una mica. I aquí tinc esta miqueta de brou que ens ajudarà a acabar de coure-ho tot plegat. Posem el líquid, tapem, foc mig suau i 20 minuts. I han passat estos 20 minuts i això ja està al seu punt. Buah! Mare de Déu! Ara recupero el conill. Recordeu que l'he tingut al forn 40 minuts a 180 graus i que jo cada 15 minuts li he anat donant la volta. Mireu com us ha quedat això. Aquí queda una mica d'aquell brou que han posat. I això penseu que és un brou que ha agafat molt de sabor, perquè ha agafat el sabor de la carn, del conill, i a més s'ha reduït, no? Llavors, això, evidentment, anirà dintre de la cassola. Llavors, ara sí,
mirem de moure una mica el conill per si s'hagués quedat una mica enganxat a les parets o alguna cosa. I això està tendre. És que s'ho vull ensenyar perquè és un espectacle. Mireu això. Mireu això. No el vull desmuntar molt, però mireu, mireu. Mireu com se desenganxa de l'os. I això és una passada. Recuperem la cassola, agafem este conill que ja està cuit i l'aboquem a dintre. Ajudaré una mica. I este suquet, tot ben aprofitat. I ara ja l'únic que hem de fer és deixar el conill aquí dins. Deixem que s'integri bé. Posarem la tapa. Posarem foc mig suau. I deixem que s'integri un parell de minuts. I aquí tenim, doncs això, aquest espectacular conill. Amb estos caragols, que sé que quan parlem de caragols hi ha dos tipus de persones. Estan les persones que els detesten i després estem els que som amants dels caragols, no? S'ha de dir, però, que fa molt i molt i molt de temps, en una cova d'Alacant, on hi havia humans, se van trobar moltes closques de caragol cuit. I fa pràcticament 30.000 anys. Imagineu-se si fa temps que els humans mengem caragols aquí a la península. T'he sentit que tinguéssim tantíssimes receptes de caragol. Me sembla que n'hi ha més de 100. De fet, se poden fer sols, a la llosa, a la llauna, bullits, els podem acompanyar amb allioli, amb vinagret a la gormanda, o a la gormanta, com diuen a Lleida. Què més? Els podem fer també acompanyant, doncs, conill, com fem avui, acompanyant gamba, acompanyant sèpia, acompanyant tantes coses. És que realment mos trobem a moltíssimes receptes. De fet, n'hi ha una que a mi em fa molta gràcia, que és la petarrellada. Doncs això, per a fer els caragols així, a la petarrellada, el que fan és agafar una placa de ferro, la fiquen damunt de brasa, de foc viu, i després hi tiren a sobre els caragols, i allò comença a petar, com si fossin petards, que, vinga, és una recepta que jo crec que s'hauria de fer per Sant Joan, no? Què trobeu? Això ja ha d'estar perfecte, impecable. I ara sí, necessito tastar-ho. Este plat, si el deixeu d'un dia per l'altre, millora moltíssim, però moltíssim. Jo l'he de tastar perquè s'ha de dir si m'ha quedat bé, si no m'ha quedat bé. Jo sé que a casa voleu saber-ho. No és que jo tingui ganes de tastar-lo tant, però... Bé, mentira, sí que tinc ganes de tastar-lo. Posem una mica de farigola, que ens dona aquell punt de muntanya i també refrescant. I ara sí, deixeu-me tastar això d'aquí. La carn del conill ha quedat espectacular. De fet, este és un plat que jo necessito menjar-me l'empà. Perquè el caldet que queda aquí després, si tu no li suques una mica de pa, és un sacrilegi. És d'aquells plats que s'ha de sucar pa. I la botifarra.
Això és un plat tradicional català, meleta de romer.